aquesta és una manifestació que fem amb el marc de la Unió Europea justament per canviar les polítiques de la Unió Europea. Les polítiques que en aquests moments s'estan desenvolupant a la Unió Europea és una ruïna per a Europa, és una ruïna per a Catalunya, és una ruïna per a Espanya. I és en aquest sentit que jo crec que avui és un dia molt important perquè la Confederació Europea de Sindicats cada dia està prenent més consciència de que amb aquestes polítiques s'arruïna. S'arruïna Europa, i no només s'arruïna l'Europa del sud, s'arruïna tota Europa. L'euro necessita un canvi de polítiques. Les polítiques de l'euro s'han de decidir al Parlament Europeu, s'han de decidir al Consell de Ministres. No la poden decidir quatre buròcrates a la Unió Europea, ni la pot decidir el senyor Sarkozy i la senyora Merkel en funció dels interessos que ells representen, no els interessos que representen els ciutadans i les ciutadanes de la Unió Europea. Nosaltres no podem obviar el dia d'avui, doncs, que el dia 20 hem demanat al president del govern espanyol per escrit una reunió, que estem a 29, que aquest senyor tindrà molta feina, però sobretot té un gran despreci per una part important de la ciutadania d'aquest país, que som els treballadors i les treballadores que representem els sindicats. La Moncloa no només és per rebre els amics, és per rebre els representants dels ciutadans, perquè ell cobra un sou per atendre els ciutadans i les ciutadanes d'aquest país. I si el govern de l'Estat no obre una via de negociació per acabar amb aquesta reforma que treu drets, que està aportant a gent a l'atur, doncs si això no canvia, doncs la lluita continuarà amb la manifestació que convoquem pel proper diumenge, que cridem a la ciutadania una altra vegada a sortir al carrer i a les decisions que prenerem els òrgans de direcció de tots dos sindicats el dia 8 per tal de continuar amb aquesta lluita que ens ha de portar finalment, doncs, a la retirada d'aquest infame decret. Si el govern no es mou, evidentment aquest conflicte està servit i aquest conflicte pot agafar la forma que hagi d'agafar en funció de com ho anem valorant i de com ho valorarem el dia 9. I no descartem res, no descartem la vaga general, però la data de la vaga general la posarem als sindicats i la posarem el dia 9 de març, pel dia que entenguem que cal fer-ho en funció dels objectius que tenim. Avui estem aquí per adreçar un missatge als dirigents europeus la vigília de la cimera europea. Ja n'hi ha prou! L'austeritat no funciona. Els efectes d'una crisi econòmica i social han assolit uns nivells insostenibles per a milions d'europeus. Les mesures d'austeritat agreugen la situació. Aquesta lluita no hi acaba i el dia 9 ens reunirem les organitzacions per veure quina resposta donem a aquesta manca de diàleg davant d'una reforma que agredeix un dia sí i un altre també el drets dels treballadors i les treballadores. Endavant! Moltes gràcies i a lluitar, companyes i companys!